i estem en un món en el que cada cop allò que es diu AMPA, allò que es deia Barricino, allò que era la vida al carrer, allò que era l'extraràdio, allò que era la vida oculta o allò que era el món fosc, tot això es vol com externalitzar, es vol apartar, i al final al centre de la ciutat, i això passa a Barcelona i passa a les grans capitals del món, passa a totes les grans capitals italianes, franceses o angleses, al final al centre de les ciutats, el nucli dur, el nucli històric, se'l queden els pijos, i se'l queden els grans executius o els homes del món, els que tenen calés, els transnacionals, els globalitzats, que tenen diners per comprar-se un loft reformat al Born, o un loft reformat a la Ribera, o un edifici de despatxos. Per tant, a mi tot aquest tipus de processos, hi ha alguna cosa, hi ha un rerefons de tristesa, hi ha un rerefons de món que es perd, de món que desapareix, d'univers que s'extingeix, i per tant hi ha un punt de tristesa, hi ha un punt de no recuperació, de no tornar enrere. Hi ha processos irreversibles, i aquesta higienització, aquesta neteja des de despatx, des de planificació urbanística freda i racional, té alguna cosa de mort de tot un món, de tot un univers. Després hi ha també el Callejón de les Mosques, que deu ser el carrer més estret de tot Barcelona. El carrer més estret i més petit de tot Barcelona. Sí. És bonic el nom, és poètic. Gairebé no pot passar-hi ni una mosca. Gairebé. De lo estret que és, ni una mosca hi pot passar. I per aquell barri també, i ara que anem passant la Setmana Santa, hi havia los passos també. Clar. I en aquells carrers estrets hi havia... Los pasitos. Era molt estret allà. I quan l'Ajuntament va decidir també urbanitzar el carrer Ferran des del carrer Avinyó fins a les Rambles. Que Déu-n'hi-do també, que per això tot és un passeig per la història. És un passeig per la història, és un passeig, allò que dèiem abans, que normalment el ciutadà d'aquesta ciutat i de totes les ciutats té una mirada pràctica. Hi ha una mirada estètica, una mirada contemplativa i una mirada pràctica. La mirada pràctica és a l'alçada dels teus ulls. És una mirada per no ensopegar. És una mirada per saber qui tens davant, és una mirada per mirar el semàfor, és una mirada per travessar el carrer, però és una mirada que només es queda amb una mirada pràctica. I tot el que ens queda per dalt, aquestes gàrgoles, aquestes estàtues, el contrast amb el cel, un edifici preciós amb un contrast. Avui tenim un cel blau tactat amb uns núvols blancs espacials, avui tenim un cel més groc, avui tenim un cel més vermell. Tot això és una part de la ciutat aèrea, que la gent se la perd. Hem de mirar amunt. També hi ha documents també, perquè hi ha un exemple, un full del diari de català, del diari català i de Barcelona, del 1810, que està escrit en català i en francès. També està aquí en el llibre. Te l'has llegit molt a fons. I també quan en el reinado del José Bonaparte, que quan veia el Pepe, quan veia 4 o 5 dones juntes que parlaven en una porteria, les agafava i el feia limpiar, escombrar i fregar tot el que hi agafava a la seva porteria. Així aprenderan. Sí. Allò que a lo millor perquè sovint és fàcil poder passar per qualsevol lloc i veus que la dona està limpiant el carrer. Aquest senyor les obligava, si veia alguna dona... Això del poder despòtic, allò de que... I dels 4 gats. Va ser els 4 gats. Sí. Quatre Gats és un territori importantíssim, és un territori... A França n'hi ha molts de Quatre Gats, i a grans capitals del món n'hi ha molts. Són aquests cenacles de gent intel·lectual, de gent artista, de gent bohèmia. Són territoris en els que els pintors, els poetes, els músics conviuen i s'hi troben bé. Hi ha el Casas i el Rossinyol, un fa un vers, l'altre fa una pintura i l'altre fa una melodia. I el Picasso, per cert, va fer allà la seva primera exposició, que tampoc no va ser un èxit. Bueno, és que, escolta'm, la gent important normalment no tenen un èxit immediat. De vegades les coses importants, a part del Serrat i algun altre, que el primer dia ja eren tan bons que era impossible dir no agenollar-se davant d'ell. Que ells mateixos no es van poder superar més. Bueno, no ho sé jo. Però vull dir que en general a la gent que fa bé les coses li costa molt defensar-les i li costa molt que hagan mella, no? I que les coses funcionin i que et facin cas costa molt, justo. I vas anar a veure els banys judíos de les dones? Sí. També ells van anar-hi. I suposo que l'experiència és maca, recordar.
la quantitat... Si hi ha dones i són banys, és interessant anar-hi. Una dona i un bany sempre és un territori agradable per anar a visitar. I quan la iglesia de Santa Maria del Mar es deia Santa Maria de l'Arena d'abans. Clar, perquè pensa que allà arribava al mar. La catedral de Barcelona és la catedral dels rics, és la catedral dels nobles, és la catedral de l'aristocràcia. I la catedral del mar, la Santa Maria del Mar, és el territori sagrat del poble, dels pescadors. I allà arribava just a damunt del mur, pràcticament podríem dir que picava el mar i hi havia la sorra. I l'edifici del sector naval, que de vegades, que és maquíssim, però que el passem per allà, com deien, això com que és un edifici militar, o del govern civil, o la duana. Exacte. Hi ha llocs que són molt bonics, però tenen una càrrega simbòlica, significativa, que ens esborren la seva bellesa. Això passa igual amb algunes persones. Si has observat, hi ha gent que té un càrrec determinat, de vegades un càrrec institucional, un gran polític, un gran empresari, algú molt respectable, molt trajat, molt impecable, i a aquesta persona difícilment li podem veure un costat humà o poètic. Veiem la institució, veiem la respectabilitat, veiem aquest punt de distància. I potser escriu poemes a les nits, o potser li agrada cantar, però no ho veiem això, no veiem aquesta part humana. Hi ha edificis que oculten la seva bellesa, i éssers humans que també. I aquest llibre, la Barcelona del Viento, t'ha produït satisfaccions, felicitacions, la Mercè o tu, o n'heu rebut, o la gent, què diu la gent? Estem molt contents. A veure, jo et dic una cosa, jo cada vegada, jo n'he fet uns quants de llibres ja, porto 23 o 24 llibres publicats, i t'asseguro que ja no espero res del que faig, és a dir, crec molt amb allò de que cada dia et lleves com un pagès, no? Jo crec molt amb la metàfora del que treballa la terra, no? Tu cada dia et lleves i plantes llavors, i quan és l'hora d'anar a dormir, te'n vas a dormir i descanses els ossos, menges una mica, descanses, i l'endemà, quan torna a sortir el sol, tornes a plantar, i et passes la vida plantant. Si recolliràs o no recolliràs, no ho sé. Si et felicitaran o s'emprenyaran amb tu, no ho sé tampoc. Tot el que vingui de bo, benvingut sigui. Però mai, i cada cop que faig més coses menys, mai penso què és el que passarà, quina reacció tindrà la gent amb allò que he fet, perquè realment és una autèntica loteria i és imprevisible. Però estàs orgullós. Estic molt content de la reacció de la gent, i la gent el rep com un llibre important. Els periodistes com tu que m'han entrevistat, o ens han entrevistat a la Mercè i a mi, ens reben amb un somriure i ens diuen: escolta, m'ho he passat molt bé amb aquest llibre, però és que a més de passar-m'ho molt bé, m'ha estat de molta utilitat i el vull recomanar i crec que és un llibre útil i és un llibre d'aquells que segurament està destinat a ser un llibre de fons. Crec que el David Escamilla, amb aquestes paraules seves, sabrà poder-vos explicar raons per les que heu d'anar a la llibreria a comprar. Abans, però, m'agradaria que em digués: es llegeix més cada dia? Jo crec que sí. El que passa que es llegeix d'una forma molt dispersa. I crec que estem en una època de gran fragmentació, i crec que estem en una època en la que es comencen molts llibres, però no s'acaben moltes vegades. És una època en la que jo ara m'agafo històries al taxi, començo a llegir un conte, dos contes. Si no m'enganxa de seguida, l'abandono per allà. I com que demà me'n regalaran 2 més o 3 més, o aniré a la llibreria on compraré 4 més, i tot és fragmentari, tot és petit. Amb la música passa igual. Tenim els iPods, aquests aparatets fantàstics, que tenim... Jo, per exemple, tinc un iPod que té 80 gigas. 80 gigas vol dir que tinc 15.000 cançons. 15.000. Això és tota una vida, és a dir, és tota la banda sonora d'un ésser humà i més en un aparatet així de petit. Saps què està passant amb els iPods? La tendència que s'ha estudiat això és que la gent no escolta una cançó sencera o un àlbum sencer d'un artista. Escolta al principi d'una cançó un trosset, perquè de seguida hi ha la curiositat de a veure l'altra cançó, i a veure l'altra, i a veure l'altra, i amb aquesta curiositat absurda, en el fons, ho estem escoltant tot i no estem escoltant res. I què es perd la gent que no llegeix? Home, es perden... Perquè aquest és un documental que la televisió, que podria anar perfectament a la televisió, però no sé quantes hores tindria de durar. En canvi, podria fer una sèrie. Llegint-lo, jo he viscut a Barcelona durant molts dies. He anat amunt, avall, he mirat a dalt, a baix, coses que coneixo, coses que coneixeré i he conegut també a través del llibre, tot això són coses que es poden perdre. La gent que no llegeix es perden